l'atac, Dembélé per Robert Lewandowski, l'interior de l'àrea, la rematada, gol! Fora de joc, ha aixecat la bandera l'assistent, però Lewandowski ja l'havia clavat de vaselina a la primera de canvi, rep una passada en profunditat d'Ousmane Dembélé, la sortida tímida de Dimitri. Amb Gavi té opció de xut, la dona a la dreta per Dembélé, a l'interior de l'àrea Dembélé, al retall de Dembélé, xut amb l'esquerra, Misto. A les mans de Dimitrievski, Misto. Bé, però enfoca cap a porteria, està clar que la diagonal va cap a porteria, no és només a driblar, sinó que va amb una intenció i és acabar tenint transcendència. No tenia passada dins de l'àrea, no crec que no tenia una passada senzilla i ha buscat el remat. No, ho ha fet. 50, per tant, Alba farà bé de penjar la pilota a l'olla perquè serà l'última de la primera part, la centrada d'Alba a l'interior de l'àrea perquè la despengi Araujo i, home, però deixa acabar la jugada, però si la pilota està a l'interior de l'àrea. Els jugadors del Barça no s'ho poden creure, Pedri, Busquets, ara Robert Lewandowski, van tots cap a ell, l'estan envoltant, protestant, com és possible, algun Eric Garcia engegant-lo a dir ara Busquets i Rafinha parlant amb ells, ara estan parlant amb Hernández indignats, entre els xiulets també del Camp Nou i crits de fuera, home, pel que acaba de passar. És que el que fa Araujo és despenjar la pilota per donar continuïtat a l'atac. Fixa't, la baixa i controlava la pilota Rafinha a l'interior de l'àrea. I a l'àrea tècnica, Xavi Hernández i Òscar Hernández han anat directament al quart àrbitre, han entrat dins del terreny de joc reclamant aquesta última jugada i han seguit després dialogant també amb un... Doncs estic curiositat per veure per qui surt, perquè justament Pedri, pel que acabem de dir, costaria treure-la, tot i que és veritat que Kessie... Bé, doncs què traiem a Busquets? I Kessie que jugui de mig centre? O Frenkie, no? O De Jong, no? Però Pedri? Marc? De Jong de mig centre, no? Sí, això Sí, jo veig més això, és que treure Pedri és un sacrilegi. Espera, que hi ha una passada a l'espai per Trejo, que ha caigut a terra, ha evitat el fora de porteria, la passada enrere per Balliu. Pilota directament a fora, però Trejo semblava que la perdia, però no l'ha perduda, S'ha d'estar una mica atent aquí, El joc, Alba la posa per Dembélé, la centrada de Dembélé, que s'hi és fora! La rematada des del centre de l'àrea, fora. I continuen les protestes, Xavi s'està queixant el quart àrbitre, també s'hi ha afegit Òscar, el seu germà, però és que la reacció ha estat de sortir com uns esperitats de la banqueta i ara Xavi aixeca els braços demanant als seus futbolistes que aixequin els ànims i que continuïn insistint. Hernández era a prop d'on Robert Lewandowski ha anat a terra, ha dit de seguida que no hi havia res i després ha tornat a fer el gest en el final d'ara de la jugada, ha tornat a fer el gest que havia consultat amb el VAR i que res. Són els tipus de penals que en principi no s'han de xiular. Semblava més en directe, la veritat. A veure, que Falcao aguanta l'entrada. A l'interior de l'àrea, la rematada, fora! La rematada amb l'esquerra, era aquesta, Robert! És cert que li ha quedat a l'esquerra, però estava dins de l'àrea. De Jong i Ansu, els dos jugadors més clarividents, amb cames fresques, es nota el seu talent i alerta. Canvi de sistema, passem a jugar un 3-4-3. Sí, perquè... Aubameyang, la rematada, la treu el defensa, la segona rematada, Lewandowski, fora! Hosti, l'únic que em fa por és que avui sigui d'aquells dies que la treuen amb el cul, amb l'esquena, de rebot, sense voler. I ara hi ha hagut un gest de Lewandowski aixecant els braços, demanant al públic que els acompanyi, que els ajudi a collar i a aconseguir el gol. És que ja estava superat Dimitrievski, la trec Catena, la d'Aubameyang. Són 19 rematades del Barça, 19, dues... Molta gent per dins, hi ha molta acumulació ara per dins, el Barça que hauria d'intentar obrir una mica el camp, Aubameyang ho intenta, combina amb Eric Garcia, 2 minuts més l'afegit, Eric Garcia ara veu el desmarcatge de Kessie, que deixa botar la pilota a l'interior de l'àrea, a veure Kessie cap enrere per Ansu encara, la rematada amb l'exterior, Dimitrievski, la segona, Kessie, gol, fora de joc, la jugada està anul·lada, fora de joc. En l'inici de la jugada. Sí. Però és que feia una hora ja d'aquest fora de joc. Clar, és que ja l'hem vist tots i vaja, a mi m'ha semblat només començar, però clar, fa tanta estona. Sí, és fora de joc. Busquets
ser expulsat i marxarà del terreny de joc, per tant el Barça que es quedarà amb un home menys. No podrà jugar Busquets de Noeta, que és el proper partit del Barça, diumenge de la setmana que ve a les 10 de la nit a Sant Sebastià. Per tant, delicat, delicada la conseqüència d'aquesta segona groga per Busquets. És una errada greu seva, perquè intenta fer una passada d'esperó a un pam de l'àrea de Ter Stegen, un jugador dels seus galons, amb 0-0 el marcador, no pot fer aquesta passada, i quan veu que li queda curta... Si nota Falcao per darrere, intenta protegir, jo crec que sense mala fe, però impacta amb el braç, amb el colze, de fet, impacta amb la cara de Falcao. I Xavi va buscar ràpidament De Jong, Xavi va buscar De Jong per explicar-li el que haurà de fer ara que Busquets marxa del terreny de joc expulsat. Sí, De Jong evidentment haurà de fer una mica de mig centre i sí. La part del darrere del turmell dret, la zona del soli, i ara veiem l'àrbitre que s'interessa per ell i estan a punt les assistències mèdiques del Barça per veure si han d'entrar al terreny de joc per revisar-lo. De moment no s'aixeca, ara l'ajuda Hernández amb moltes dificultats, que si insistim, turmell dret, zona de la part baixa del bessó, aquesta zona d'aquí de la part baixa de la cama dreta. El tendó d'Aquiles. Sí, aquesta zona d'aquí. El recolzar, el peu se li en va una mica i aquí és on es fa mal. Doncs arribem al 52, Sí. I va una mica coix, de moment que sí. L'assistent Iraola a la banqueta del Rayo ja fent pressió al quart àrbitre perquè finalitzi... Home, no, al 53 mínim, no? Ja, però ja van preparant el tema. Queda un minut, no? Han assistit 3 jugadors, durant l'afegit. Ter Stegen en llarg, pilotada va, la despenja Araujo amb potència, el rebuig de la defensa, la caça Ansu a la zona de 3/4, l'agafen, l'àrbitre diu que no és falta, intenta sortir el contraatac al Rayo Vallecano amb una passada a la banda dreta, Eric Garcia en 1 contra 1, Eric Garcia que posa el cos i l'assistent diu que és falta. I ara Xavi es desespera. Salvi s'ha fet molt mal. Xavi està desesperat. Com tots ho estem, aquest punt d'angoixa que ens ha anat entrant durant el partit, a mesura que anaven avançant els minuts, aquesta impotència, aquest Barça que s'ha anat desmoronant, a mesura que no li sortien les coses i a mesura que li quedaven cada vegada menys cames per moure's i per fer tot allò que s'ha treballat i tot allò que veiem a la primera part, que la segona part és evident que no hem vist i que ens ha deixat amb un pam de nas, entre altres coses, sobretot perquè no ha entrat. Hem arribat ja al 53, Veurem què fa Hernández després d'aquesta jugada. La centrada a l'interior de l'àrea és un regal per Ansu amb Dembélé, l'entrada per darrere que rep Dembélé, falta claríssima. A l'esquerra de Ter Stegen, Eric Garcia ràpidament amb De Jong. De Jong li torna la pilota a Ter Stegen, impaciència a la graderia. La passada de Ter Stegen per Eric. Eric que no veu clara la